Al Saló d'Actes del Conservatori Superior de Música d'Ontinyent s'han lliurat els Premis Ciutat d'Ontinyent a l'estudi musical, als alumnes amb millor expedient acadèmic. 4 han sigut esguardonats en diferents modalitats. Bona vesprada a tots i benvinguts a un acte i a un dia molt especial per al Conservatori, donat que avui anem a celebrar la primera edició dels Premis Ciutat d'Ontinyent a l'estudi musical 2009. La gala ha comptat amb la presència de l'alcaldessa de l'excel·lentíssim Ajuntament d'Ontinyent, doña Marialina Insa, que ha sigut l'encarregada d'entregar la beca als alumnes junt al director del Conservatori, Josep Manel Garcia. Els guardonats han sigut, en corda, a la guitarra, Eva Maria Javier, a la modalitat de vent, metall, a la tuba, Sergi Banyó, a la modalitat de vent, fusta, al clarinet, Júlia Raga, i finalment a la modalitat de piano i percussió, al piano, Robert Seyer. Després de recibir els guardons, els 4 premiats ens han oferit un petit concert mostrant les seves habilitats. Un per un han pujat a l'escenari i han tocat per a tot el públic assistent. A l'acabar l'acte, el director del Conservatori, Josep Manel Garcia, ens ha contat la finalitat dels guardons. I el sentit d'estos premis no és altre que plasmar d'una manera pràctica la intenció que té el centre de promoure l'estudi musical i al mateix temps la voluntat que tenim de fer-ho dins d'un marc, i aquest marc és la corresponsabilitat de totes les institucions i organismes que l'alumne va, amb el qual l'alumne va trobar-se en el futur i en el desenvolupament de la seva carrera. Aleshores, aquests premis el que pretenen és garantir-li que el seu rendiment i el seu esforç van a tindre dins de la societat, dins de la comunitat educativa i de la comunitat social en general, un reconeixement. I aquest és el sentit d'aquests premis.